Volia desitjar molt bones festes en el poble de Puig d'en Valls. És veritat que aquest any no es podran celebrar com habitualment ho feim, però així i tot no vol dir que no tinguen el mateix valor i se disfrutin amb el mateix sentiment. Molts anys i bons i molta salut a tots. Com cada any, el tercer diumenge de maig és el dia de Puig d'en Valls. Jo vos vull desitjar a tots que disfruteu d'aquest dia. Enguany és una mica diferent, però ja tindrem ocasió de tornar-nos a juntar i de fer molta festa. Per tant, disfrutau del dia, disfrutau de les festes i prompte ens tornarem a veure, com es sol dir, amb molta salut i alegria. Les festes de Puig d'en Valls, com tots sabeu, sempre són el tercer diumenge de maig. Enguany, el que tenim amb el Covid-19 i tot el que està passant, hem intentat adaptar unes activitats diferents, però per totes les edats. Aquestes activitats es podran veure a la pàgina web de l'Ajuntament de Santa Eulàlia, en el Facebook, i a la pàgina Festes Puig d'en Valls. Tenim activitats per més petits. Tindrem màgia, tindrem contacontes i tindrem en catxirulo. També tindrem un taller de cuina, recital de poesia, la xacota pagesa tradicional com cada any, tindrem vídeos, tindrem una conferència, tindrem un monòlogo, tindrem també un vídeo d'exposició de les fotos, de les flors, és a dir, un munt d'activitats per tots. No ens oblidem també de la música. Tindrem 3 dies de música amb artistes del poble i també el dissabte, com a sorpresa, anem a intentar fer una petita festa de flower, animam a tothom que es vesteixi de flower, que surtin als balcons, que decorin els balcons, i nosaltres passarem amb música per animar un poquet el poble. També tindrem la missa tradicional, com cada any, i vull aprofitar aquesta ocasió que tinc per agrair a tots els que han participat durant tots aquests anys en les festes, els que col·laboren en les festes, a tots els patrocinadors, a tots els comerços, que gràcies a ells tot això pot anar endavant, i res, desitjar-vos bones festes i ens veiem per aquí pel poble. Molts anys i bons, Puig d'en Valls. Desde el Club de Básquet Puig d'en Valls, en representación de la directiva, entrenadores, jugadores, bones festes Puig d'en Valls 2020! Hola, amics i amigues del Puig d'en Valls. Com a president del Club de Majors i com a expresident de les festes i col·laborador actualment, vull desitjar-vos de la manera més bona possible podem passar aquestes festes patronals, encara que siguin difícils per circumstàncies que tenim. Però hem de seguir amb alegria, hem de seguir tirant endavant i hem de pensar que l'any que ve seran millor. Així que molts anys, per alegria, per tots, i ja us irem veient en seguida que puguem i notarem una abraçada. Gràcies. Hola a todos. Soy Javier Mariguas, presidente del Club Ajedrez Puig d'en Valls. Quería desde el club desearos unas felices fiestas y que el año que viene, si Dios quiere, las podamos celebrar como se merece todos juntos. Un beso muy fuerte a todos, molts anys i bon y visca els Puig. Hola, buenas tardes a todos. La Asociación de Vecinos del municipio de Puig d'en Valls os deseamos felices fiestas. Yo, Ana, en representación de los vecinos y de algunos amigos de Puig d'en Valls, de la Asociación de Vecinos de Puig d'en Valls, os deseamos felices fiestas y os animamos a que vengáis a colaborar también con nosotros en los talleres que hacemos. Bien, pues yo para terminar diré que la Asociación Els Molins de Puig d'en Valls está encantada de participar a todo lo que se hace en Puig d'en Valls por el bien de Puig d'en Valls. ¡Visca Puig d'en Valls! ¡Visca!
buenos días familias. Deseados desde la Pima del CEI Puigdemont unas muy felices fiestas de pueblo. Un abrazo. Aquest any viurem les festes de Puigdemont de forma diferent, però aquesta situació no ens farà perdre la il·lusió i les ganes de celebrar-ho. Ara, més que mai junts, serem més forts i millors. L'Escola de Puigdemont desitja a tots molta salut, força i ànim. Bones festes a tots!
This voice inside is my only guide. Gonna make sure I'm heard.